La mort ha estat una constant en la meva obra, filla de l'experiència personal i familiar. M'ha fet por, he procurat superar aquesta por a través de la meva creació literària. Crec que la mort no podria ser superada si no hi hagués darrere un fonament d'esperança. Aquesta esperança pot ser simplement ètica o religiosa, metafísica, meditada en la continuïtat de la personalitat humana o de la seva, fins i tot, perennitat, immortalitat. Del llibre Cementiri de Cinera. Pels rials baixa el carro del sol, des de carenes de fonollars i vinyes que jo sempre recordo. Passejaré per l'ordre de verds xiprers immòbils, damunt la mar en calma. Quina petita pàtria encercla el cementiri. Aquesta mar, cinera, turons de pins i vinya, pols de rials. No estimo res més, excepte l'ombra viatgera d'un núvol, el lent record dels dies, que són passats per sempre. Quan és migdia, a les parets s'encalmen ombres de núvols, mur blanc d'aquell recinte, a l'entorn del silenci. Contemplo serens xiprers a l'ample jardí del meu silenci. Passen dofins pels límits d'aquesta mar antiga. Les barques de cinera no surten més perquè els camins de l'aigua són fets malbé. Acostumo a escriure les meves poesies mentalment, de nits, i després les trasllado al matí següent i les treballo fins que queden arrodonides, enllestides per a la impressió. He fonamentat la meva fedra sobretot en la personalitat de Teseu, que és el que conduirà intel·lectualment la mort de Fedra i d'Hipòlit que nos hauran en escena. Una altra Fedra, si us plau. Lluita de Tanatos i Hipòlit. Perquè t'estimo, sí. Perquè tot és ple de tu i del teu nom. Les meves llargues nits d'insomni pertanyen a Hipòlit. Els meus dies d'hores buides i parades pertanyen a Hipòlit. Et veig quan estàs absent. Et miro en els jocs gimnàstics, et segueixo en la caça, t'acompanyo quan tomes cavalls. On és Hipòlit? Què pensa Hipòlit? De què conversa Hipòlit? Què agrada Hipòlit? Què escau més a Hipòlit? Tota la meva malaltia ets tu. Tota la meva angoixa ets tu. Tota la meva pena ets tu. Tot el meu turment ets tu.